Bon dia, WooHunters, nou vídeo. Ara aquest cop fent doncs, un resum de les nostres factures del mes anterior, que va ser el mes d'abril, i que bé, vam llegir prou bons llibres, no és així? Ai, què mires? És que no rebo cap notificació. I quina notificació vol rebre? Home, no sé, doncs que ens convidin a fer alguna recomanació a la ràdio, o sortir a la tele, o no sé, que ens proposin fer alguna performance d'aquestes a alguna plaça d'un poble. Ja, però ja és la primera setmana de maig. Què vol dir això? Que Sant Jordi ja s'ha acabat. Però nosaltres llegim llibres tot l'any, no ens podien de fer res més. Ja, no, això no funciona així. Ja, fins l'any que ve, no res. Pues vale. Comencem, doncs, amb el resum de lectures. Som-hi amb el resum de lectures del mes d'abril i hem deixat enrere Sant Jordi, la cosa s'ha calmat, parlant seriosament, s'ha calmat ja una miqueta, però bé, hi ha novetats i, com sempre, hi ha llibres per llegir i nosaltres n'hem llegit un munt. Abans de començar per això, una petita coseta, ja ho sabeu, hem anat dient els últims mesos que tenim una pàgina a l'aixeta, una pàgina que ja sabeu que us podeu fer mecenes dels BookHunters i fer aportacions econòmiques perquè puguem millorar doncs, els vídeos que fem i aquestes coses. Ja tenim enregistrat el primer vídeo exclusiu com a recompensa pels nostres mecenes, no? Sí. Vam prometre que no tenim capacitat per de fer fi. Molts més vídeos dels que ja fem a l'any, però vam dir que en faríem dos d'exclusius per mecenes de l'aixeta i ja el tenim enregistrat. Ja el tenim, no? Enregistrat. Està en procés d'edició. Per tant, si teniu alguna idea de fer-vos mecenes de BookHunters, doncs ara és el moment, perquè rebreu aquest vídeo que és només exclusiu per això. Bé, Laia, a part del BOE, tu al mes d'abril què vas llegir? El BOE em va treure molt de temps. En realitat, quan miro, no és que vagi malament, perquè no hi ha cap número fixe de llibres que m'hagi proposat llegir, però aquest any vaig justeta, n'he llegit no molts. Però ja, bé, ja recuperarem. Sí. Ni tan mal el BOE, perquè he llegit tres llibracos, sí, la veritat. Sí, El ritme de Harlem, d'en Colson Whitehead, que va treure edicions del Periscopi, que a més vam anar a veure i sentir al CSB. El talent de Ripley, de Patricia Highsmith, que ha reeditat Nabona, i ja he llegit el meu regal de Sant Jordi, que és el retrat de matrimoni de la Maggie O'Farrell, que ara estic veient que també vam anar a veure. Sí. Les meves lectures d'abril estan marcades pels autors que vam anar a veure al CSB. Sí, perquè anar a veure la Patricia Highsmith seria una mica més difícil. Sí, bé, no sé, una ouija. Una ouija, potser sí. Jo no he fet els deures encara, no he llegit el meu llibre de Sant Jordi, però espero llegir-lo durant el mes de maig, esperem que sigui així. Quan vulguis. Però déu-n'hi-do també les meves lectures del mes anterior. Vaig començar llegint un dels èxits de Sant Jordi, però abans de la data assenyalada, que és l'últim llibre de la Marta Oriols, La possibilitat de dir-ne a casa, que ha publicat aquesta vegada a Proa. Vaig continuar amb L'oceà al final del camí, editat per Obscura, un nou llibre de Neil Gaiman en català, cosa que està molt bé. Vaig acabar, finalment, el totxo que venia llegint des del principi d'any, que llegeixo estonetes a casa, el Contes filosòfics de Voltaire, que déu-n'hi-do. Ja, sí. Però, molt de mèrit, molt de mèrit. Molt de mèrit. Va agradar més del que podia preveure en un principi. Escolta, ja puc dir que he llegit Voltaire, no està gens malament. Després vaig llegir aquest llibre curtet del Joel Codina, Sortiu i rescateu-vos. Vaig continuar amb una distòpia bastant xunga, s'ha de dir, La nit de l'esvàstica, que ha publicat Duna, de la Catherine Burdekin. Després vaig llegir un llibre que, bé, inevitablement us en parlo després, però és l'Ànima, de Wajdi Mouawad, que ha publicat Periscopi. Aquesta és l'edició, celebració 10 anys de Periscopi, que ha reeditat 10 llibres del seu catàleg, amb unes edicions noves, així, especials per l'ocasió. Finalment vaig tancar el tríptic de l'Eva Baltasar amb Mamut, que la Laia ja l'havia llegit fa temps, i també molt curtet, com sempre, Eva Baltasar, finalment l'he llegit aquest mes. I un llibre que em va fer gràcia llegir, que em feia il·lusió, El meravellós bruixot d'Oz, que ha publicat recentment a Desiara, que és d'en Liam Frank Baum, i té traducció de Dolors Godina, i em feia molta gràcia llegir-lo, perquè no l'havia llegit mai, i no. Crec que l'única adaptació, que segurament se n'han fet més, però és aquella antiga, que ara es veu tan caducada potser, però sí, no? Crec que algun dia la posarem. A veure. Bé, per què no? Comences tu? Sí, bé, no sé per quin... perquè la tinc aquí. Començaré parlant del retrat de matrimoni de la Maggie O'Farrell, com sempre amb traducció de Marc Rubió, i que ha publicat l'altre editorial que publica tots els llibres d'aquesta autora en català.
Li tenia moltes ganes jo a la Maggie O'Farrell, perquè tot el que t'he publicat l'altre ho tinc llegit, excepte quin és? Aquest deu ser el lloc, aquest és l'únic que ens falta. Tots la resta ja els he llegit i és una autora doncs, que a mi m'agrada molt. És una autora que no és fàcil, que sempre cal dir-ho, perquè és una autora que té molts fans i mou masses, i això és xulíssim que passi, però sí que és veritat que després quan hi penses dius, ostres, potser no és una autora per tothom ni per gent que potser no estigui una mica habituada a la seva manera d'escriure o que potser no li agradi les coses una mica enrevessades, perquè ella ho és una mica. Hi ha dues coses per mi que sempre destaco a Maggie O'Farrell, que una és la mena de descripcions que fa, que a mi la veritat és que normalment no m'agraden els llibres que em foten rotllos de descripció perquè em despisto o perquè és, sí, ja he entès com és aquella finestra o ja he entès com és aquella lleixa. I a mi no sé què em passa amb la Maggie, que la Maggie és rotllera, o sigui, ella fa moltes descripcions i és molt descriptiva, però a mi m'agrada com ho fa. I és una tonteria, però en aquest llibre m'he intentat fixar i crec que m'agrada perquè són descripcions dinàmiques. Crec que li dona molta vida a les descripcions. Ella introdueix com acció, no? I normalment les descripcions són una cosa com molt estàtica i a mi m'ha semblat, i he intentat fer una lectura bastant atenta d'aquest llibre, pensant, com és que a mi m'agrada aquesta autora, si normalment això que ella fa a mi no m'agrada? I he arribat a aquesta conclusió, llavors, no ho sé, jo no en sé gens de literatura a nivell acadèmic, diguem-ne, però m'ha semblat trobar-hi això, no? De que hi ha un dinamisme, una mena d'acció en les coses que ella descriu, de manera que crec que fa que m'agradin. I l'altra cosa que l'autora sol fer és que sempre treballa en plans temporals, no? I t'explica dues històries que són com inconexes o que no acabes de trobar-hi el link o que l'intueixes i que finalment es troben. He de dir que aquí ella sí que és veritat que va fent salts endavant i enrere en el temps, però és un lapse de temps molt curtet, de molt pocs anys, per tant, els personatges són els mateixos i no et perds. Cosa que, per exemple, a mi, amb La mà que prenia la meva, jo és un llibre que dels seus el que més em va costar, tot i que tu fos el que més t'agradés, i a mi em va costar perquè jo vaig anar 150 pàgines perduda, crec. Però gràcies, no? I no, bé, però... No, que t'ho venim tot mastegant, no... No, però clar, hi ha una línia, no sé quina és, hi ha una línia invisible que separa allò de que pots, de que t'agrada i que quan ho descobreixes és com, ah... I quan et comences a ratllar o a cansar de que vas perdut, no? Perquè a ningú li agrada estar perdut. Quan van passant les pàgines i dius, a veure, no m'estic enterant de res. No ho sé. Simplement que de tots els llibres de la Maggie que li he llegit, crec que aquest és el que és més fàcil de seguir en aquest sentit. Per tant, no sé si atrevir-me a dir que és un bon llibre per començar amb ella. Fins ara jo deia que era la Esme Lennox, però aquest ni tan mal, jo crec. Perquè la Esme Lennox, els plans temporals estan molt més separats en el temps i costa més situar-se. Aquí és molt, molt fàcil. Per tant, per entendre aquest ritme descriptiu que té l'autora, jo crec que és un molt bon llibre. Dit això, la temàtica que ella ha escollit en aquest cas és una història que és real també com va fer amb Hamnet, no? Els personatges van existir, que és Lucrècia de Mèdici, que era una de les filles dels ducs de Mèdici, al segle XVI, doncs que la casen amb el duc de Ferrara, quan ella té 15 anys. I tal com es diu en el llibre, gràcies que té 15 anys, perquè encara l'anaven a casar quan en tenia 12 o 13. La ratlla, la ratlla. Sí, sí, és una cosa. Llavors, bàsicament va d'això només, i no hi ha molta acció en el llibre, simplement va de com... Ella és petita, t'explica una mica la seva història de quan era petita, però això, la casen amb aquest home i bàsicament va de com la relació entre ells dos funciona. Perquè a més, Lucrecia de Mèdicis va morir amb 16 anys. I diuen que va morir d'una malaltia, una febre, no sé què, però com que, bé, hi ha la cosa aquesta de que sí, el seu marit la va matar. I, de fet, comença així el llibre, amb la Lucrecia que està amb l'Alfonso, que és aquest home, aquest duc amb el qual l'han casat, i ella dient, crec que em vol matar. Comença així, eh? Vull dir que res, spoilers, a més ho posa a la contra. I per tant, amb el que juga moltíssim la Maggie és de jugar amb aquesta relació entre ells dos, perquè l'Alfonso sembla majíssim. Majíssim, sempre. Vull dir que té una mica de reminiscències, allunyant-se molt, eh? Però té aquelles reminiscències planta carnívora... Té aquella cosa d'anar burxant i anar trobant els senyals de toxicitat. A veure, m'has fet pensar que sí. No l'has llegit. Jo no l'he llegit, sí, però sí. Quan hi vaig pensar vaig dir, això hi és. Que maco que és en Wemis, en un principi. Crec que no sé si arriba als nivells, o almenys no és tan explícit, és sutil, és bastant subtil.
I ho fa molt bé, la Maggie. A mi m'ha enganxat molt. L'he pogut llegir també durant vacances, que hem fet uns quants dies de descans, i jo durant vacances llegeixo més. A més, vam anar a la muntanya i va ploure mogollon. Per tant, vaig tenir moments de lectura de poder seure i pam, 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 100 pàgines. Vull dir que si el llibre és un rotllo, això tampoc passa. Per tant, m'ha agradat, m'ha agradat. I com aquest tigre de la coberta, perquè... El tigre de la coberta, bé, no sé si dir-ho, no és un spoiler tampoc, però jo crec que fa gràcia trobar-ho a dintre. Ho va dir la Maggie a la presentació que vam anar al CCB, que és que el duc de Medici, el pare, tenia el que es deia la sala, bueno, ho diré en italià perquè sono en italià, però la sala dei Leoni, que era com un soterrani que tenia ell en el palau que tenia allà a Florència, on hi tenia animals exòtics per entretenir els seus visitants. I hi ha una escena de quan la Lucrècia és petita, de que el pare compra una tigressa. I hi ha una relació allà entre la tigressa i la Lucrècia, que no explicarem, però aquesta és la tigressa de... Ah, és que em sorprèn veure una tigressa, sí, sí, no sí. Relacionaria. I el retrat de matrimoni ve de que el que ha fet també la Maggie O'Farrell és que només hi ha un retrat que existeixi de Lucrècia de Medici, i el que ella ha fet també aquí és que fa que un cop està casada amb l'Alfonso, l'Alfonso diu que ella ha de tenir un retrat de matrimoni, no? Un retrat d'ella, i també és molt simbòlic tot el procés de com la Lucrècia li fan aquest retrat. I ja, però, vull dir, ja llegiu-lo si voleu saber més informació sobre per què surt el tigre o per què es diu el retrat de matrimoni. Bueno, ja veure quan l'enganxo jo, perquè clar, també el voldré llegir, però... Jo us començaré parlant, mira, de la Marta Orriols. Que és una autora que aquí a casa ens agrada força, aquest llibre que es diu La possibilitat de dir-ne a casa, i com deia abans, doncs, ha publicat Proa. Pel que en sabem, Proa també li publicarà el proper llibre a la Marta Orriols, que anteriorment era una autora, una de les autores insígnia d'edicions del Periscopi. Aquí la Marta Orriols ens explica la història de la Valentina. La Valentina és una corresponsal, fa 20 anys, bueno, ella és catalana, clar, però fa 20 anys que volta pel món, sobretot en conflictes armats i llocs molt complicats, i els últims anys ha estat a Beirut. A Beirut, doncs, amb una situació molt convulsa en aquells països, i ella ha viscut en les seves carns, doncs, en unes situacions bastant compromeses i bueno, la seva vida ha perillat, no? I aquí ens les descriurà. Llavors la Valentina torna a casa, ella viu en un poblet del Maresme, i resulta que un dels motius pels que ve és perquè la seva àvia ha mort, que es diu com ella, es diu Valentina també, i a més els pares se li fan grans. Llavors ella ve a casa a quedar-se en principi. Aquesta és l'excusa que ella es posa, no? Diguem, els pares es fan grans, convé que estigui a prop i aquestes coses. Llavors ella torna aquí, torna a una realitat que per ella ja no és la seva, i resulta que ha deixat a Beirut, doncs, uns amics, una casa i potser alguna cosa més, alguna història més que de moment no explico. Ella va sortir d'una relació també que havia tingut, va estar a punt de casar-se, no es va acabar de decidir, un personatge que també surt aquí que va impactar-la bastant a la seva vida, però bé, ha plogut molt i bé. Ella ha tornat aquí a casa, s'ha d'enfrontar uns problemes diferents que els que s'havia enfrontat a Beirut. Sembla molt poca cosa, però clar, depèn de decisions amb la gent que s'estima, i a més, com deia, doncs ja no és la seva realitat. Tot el llibre, diguéssim, que gira al voltant de dos eixos temàtics. Un és la corresponsalia que ella té, aquí s'explica molt de la feina de corresponsal, sobretot de corresponsal en llocs conflictius, i aquí ha tingut l'assessorament de la Txell Feixes, que és una corresponsal a l'Orient Mitjà fins al 2021, em sembla que va estar, era corresponsal de TV3, i ara escriu llibres, també, que retraten molt bé doncs, la realitat d'aquells països. I diguéssim que la Valentina és una representació de la Txell Feixes, però molt sui generis, no? Diguem, no és exactament la seva vida, però explica moltes experiències que són de veritat. S'ha inspirat, és un personatge inspirat. I per altra part, doncs, hi ha la història personal de la Valentina i la relació amb els seus pares i la malaltia que haurà d'enfrontar respecte al seu pare, diguem, i bé, són aquests dos eixos temàtics, no? Bé, no és cap sorpresa saber que la Marta Orriols, doncs, és una gran cronista del sentiment. Ella descriu perfectament com se sent una persona respecte a la situació vital que li toca, i per mi aquest és un dels punts forts d'aquesta història, no? La Valentina, doncs,
la coneixerem fins a la profunditat de la seva ànima. Ella és una persona amb dubtes, que es troba en una situació que mira que ve d'una guerra, pràcticament, però aquí doncs, té molts dubtes personals, té pors, no sap què fer amb la seva vida, ja ha complert els 40 anys i el seu futur està ple d'incerteses, no sap què fer, no sap si tornar a marxar, no sap si quedar-se realment aquí a Catalunya, i això la Marta Orriols ho fa molt, molt bé. I aquest llibre, doncs, a mi m'ha recordat una mica, no per la temàtica ni res, però m'ha fet recuperar sensacions del que és la seva gran obra, crec jo, que és L'aprendre a parlar amb les plantes. És una sensacions que havia perdut una mica amb el següent llibre que va fer, que és La dolça introducció al caos, i aquí, doncs, diguem que a mi m'ha tornat a agradar força. És una història que crec que està feta per agradar, és, jo crec que la majoria de gent que ja li agrada a l'autora no els decebrà en absolut. És molt probable que també li serveixi per guanyar nous lectors, perquè més, bueno, s'ha de dir, amb la propaganda que li hem fet amb aquest llibre, doncs segurament ha arribat a més lectors, i com ho fa molt bé, això de narrar els sentiments i de fer-te sentir proper amb els seus personatges femenins, doncs segurament agradarà a molta gent. Jo li vaig trobar un parell de cosetes que no m'agraden tant, però això és una cosa personal, ja ho vaig dir a les ressenyes, però m'agrada destacar-ho perquè els llibres no són perfectes i s'ha de dir, que és que a mi m'encanta la Marta Orriols quan descriu com se senten els seus personatges, quan senzillament ho descriu, però a vegades es posa excessivament poètica. Se va per les branques i situacions que per mi no ho requereixen, retorça massa el llenguatge, no? S'embarroca una mica, i això a mi em cansa una mica. I això crec que la dolça introducció al caos doncs, ho va fer molt, massa, en excés, i aquí doncs, de tant en tant se li va una mica i tal, però en general no passa tant, i a mi em va agradar bastant més com està narrat aquest llibre. I l'altra cosa és que, tot i que retrata probablement molt bé tot el conflicte a l'Orient Mitjà i les situacions que viu la Valentina com a corresponsal, jo no me les vaig creure. És una cosa personal, segurament, o sigui, amb l'assessorament de la Txell Feixas és superfidedigna, com és la feina i com és el conflicte, com es van viure aquelles situacions, però no m'ho acabo de creure. És com si l'autora estigués parlant d'una cosa que no és el seu. Però si a la portada hagués posat Txell Feixas, t'ho haguessis cregut? O sigui, és el prejudici de saber que l'ha escrit la Marta? No ho sé. El problema és que no hem llegit la Txell Feixas, que en parlen molt bé, realment és una autora que potser llegirem algun dia, perquè parlen molt bé i ella retrata molt bé, sembla ser, doncs, els personatges i com es viu en aquella terra. Però jo no, aquí, en aquest llibre, no m'ho he acabat de creure. Ja. No sé també de dir que si no hi has estat o no ho has viscut, com pots saber que ho estàs retratant bé? Sí, no dic que no ho retrati bé. És que no, la narració... Ja, no t'arriba. Potser esperava una altra cosa, potser m'interessava més l'altra part, i ja. Aquesta part no... A mi no... I una altra tonteria, el tema aquest poètic barroc, quan sí que t'agrada? En general no t'agrada mai. No. Vale. Però vull dir, no és que en aquell moment diguis ai, és que aquí no encaixava aquest barroquisme, però en un altre moment sí, perquè no ets gens d'aquest... M'incloc, no som gens d'aquest tipus de llenguatge extrapoètic. Jo potser perquè no hi entro, no em capta, no em crida, però no sé si ve d'aquí el fet que ja no t'agradi en general aquesta mena de barroquisme o que realment en uns casos concrets sí que t'agrada i és com que no estan ben posats. O consideres que no estan ben posats? Mira, això es relaciona una mica amb l'altre llibre que parlaré, però de moment deixem-lo a banda. Jo és que penso que m'agrada tant la Marta Orriols quan explica, quan demostra els sentiments, perquè el seu personatge no és perfecte, és superhumà, és molt humà. Llavors mostra les febleses d'una manera, fa el que pot. És que realment és un retrat d'una persona que és molt fàcil fer-te teu. Llavors, com descriu aquests personatges amb tot el seu entorn i tot el que els afecta i reflexiona molt sobre la situació que viuen, això, diguéssim que m'interpel·la molt, a mi i a qualsevol, penso, i que és innecessari buscar-li poesia a la vida. Si estàs retratant la vida tal qual és, i això, insisteixo, crec que la Marta Orriols ho fa a les mil meravelles, anar-te'n massa amb la poesia, no m'agrada. Però és cosa meva, ja dic, jo he sentit a altra gent que li encanta aquesta, perquè ho fa bé també, o sigui, escriu molt bé, però per mi és innecessari. Jo em quedo amb quan entenc el personatge i veig la seva humanitat amb tota la seva esplendor. Coses meves, insisteixo, perquè aquest llibre segurament ningú no li criticarà això, o no hi havia ningú criticant-li això, però, escolta,
deixant aquestes coses de banda, perquè a mi m'agrada dir les coses potser que no m'agraden tant, a mi personalment, és un llibre que segur que agradarà. És un llibre que està fet per agradar i que és interessant. La part de la corresponsalia és interessant, la part de la vida de la Valentina, les seves històries, no vull explicar massa bé com van, però que són interessants i estan molt ben fetes i agraden. A més, el llibre està explicat així una manera fraccionària i tal, que tu vas construint la història de la Valentina i que està molt bé. Realment, com deia, he recuperat sensacions. Aquí tinc els tres llibres que havíem llegit abans de la Marta Oriols. Bueno, recull de relats, anatomia de les distàncies curtes, després Aprendre a parlar amb les plantes, que crec que no sé si queda ningú per llegir-lo, però és un llibre que realment ha fet forat en la literatura catalana els últims anys, i Dolça introducció al caos, que per mi és el més fluix dels tres. Tu amb quin et quedaries? No he llegit l'últim. Jo aquest. Les plantes, no? Sí, és que jo amb l'anatomia de les distàncies curtes... O sigui, el segon el vam comprar perquè tu el primer et va agradar molt, però he de dir que jo tampoc... No me'n recordo d'absolutament res. Si et soc sincera, no me'n recordo de res, de cap relat. I l'he llegit. O sigui que no... L'hauria de tornar a llegir. O sigui, no em va calar. En canvi, de les plantes me'n recordo. Els reculls de relats és això, no? Que és difícil recordar-ne algun de concret. Jo recordo les sensacions. Ja. Em va agradar molt tot el que deia, aquesta exploració profunda de l'ànima humana i de la condició humana. Jo aquí ho vaig trobar, em va generar prou expectativa, com per després afrontar l'Aprendre a parlar amb les plantes, que em va encantar i em va meravellar. Segurament també perquè no esperava que una autora que narra així, que explica aquestes coses i els temes que tracta, perquè cada un dels llibres més o menys doncs, té un eix temàtic principal i l'explora, no esperava que aquest llibre m'interpel·lés tant. I realment em va fer un forat i em guardo un record. No sé si aguantaré una relectura, també t'ho diré. Però en el seu moment em va fer un forat que déu-n'hi-do. No cal. Deixem així. Vaig jo. Amb la Patricia Highsmith i el talent d'en Ripley, amb traducció d'en Ricard Biel, que ha reeditat Nabona, és un llibre que ja havia estat traduït al català molts anys enrere i que havia estat publicat en diferents editorials. Deixarem el ritme de Harlem a banda, en Colson, perquè ja em vaig parlar a Instagram i perquè, bueno, tal qual, avui he vist que parlàvem molt de periscopis i dic, bueno, ja està, anem a una mica de cosa més variada. I he de dir que tampoc ha estat el Colson que a mi més m'ha agradat, per tant, aneu a Instagram i podreu veure la ressenya, i si no us espereu que en Sergi el llegeixi, potser ell em treu unes sensacions diferents a les meves. Jo és el primer llibre que llegeixo de la Highsmith. He de dir que per aquí a casa ja corren un parell de llibres, o tres, el Petits contes misògins, el Desconeguts en un tren, i quin més tenim per aquí? Carol, sí. Exacte. I això, no? I sí que tenia jo al cap de que era una autora doncs que tenia aquesta cosa de generar personatges amb molta intriga, molt incerts, i aquest és el primer llibre de la seva sèrie més famosa, que és la sèrie d'en Tom Ripley. I la veritat és que m'ha agradat molt. M'ha agradat molt i sorprenentment m'ha agradat molt, no em pensava que m'agradés tant, perquè he de dir que jo no llegeixo gaire novel·la negra ni novel·la d'intriga, no és novel·la negra, és més d'intriga, diguem-ne, i no en soc llegir. I he de dir que és aquelles coses que de tant en tant està bé. Crec que si en llegis molta, al final t'acabes també acostumant a aquesta mena d'estil i que de seguida els hi veus, ai, ara passarà això, ara la narració m'està fent això perquè aquí ve un cliffhanger, no? Un plot twist. Llavors, de tant en tant m'agrada i m'ha sorprès molt, perquè realment trobo que sí, o sigui, merescudíssim els elogis que té aquesta autora i aquesta mena de definició que és que els seus personatges són inquietants. En Tom Ripley, molt breument, en Tom Ripley és un noi de Nova York que és doncs, molt bo amb les matemàtiques, que fa servir per estafar a Hisenda i per estafar a la gent, i que no té gaire pasta. I llavors en Tom doncs, li ve un multimilionari, que és el senyor Greenleaf, que té el seu fill que s'ha anat a Itàlia a viure de rendes perquè ell vol pintar no sé què i no vol tornar a casa. Llavors el multimilionari vol que el seu fill torni per heretar el negoci familiar, i s'havien conegut amb en Tom Ripley quan eren petits. I llavors li diu, vés a Itàlia, jo t'ho pago tot, jo et dono molta pasta, perquè tu vagis a Itàlia i facis que el meu fill digui torni a casa. I llavors, el que passa és que en Tom se'n va, diu, sí, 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 cap problema, o sigui, és un win-win, me'n vaig de vacances a Itàlia, a la costa amalfitana, un poblet de costa i tal,
jo convenço aquest paio perquè, bueno, perquè se'm dona bé, se'l fa la gent, no? I ja està. I el que passa és que quan en Tom se'n va cap a Itàlia i troba en Dicky, les coses començaran a torçar. Diguem-ne que les coses no van com ell espera i comencen a passar tota una sèrie de coses que no diré, perquè tot i que és el típic llibre que s'anava fet una pel·li fa 20 anys i que la majoria de gent ja sap de què va, jo no en sabia res, jo no havia vist la pel·li, jo... em sonava el nom del talent de Ripley, però no en sabia res i per tant no diré res, només que el Tom és un personatge molt inquietant, que Highsmith fa superbé de que et posis de part del tio, tot i que és un... vamos, és molt pertorbador i el que fa no té cap mena de justificació, però és allò que et poses de part d'ell. I el primer plot twist que fa em va agafar super desprevinguda. Després ja comences a veure-hi una mica la tendència, no? Però et manté molt enganxat, et fa dubtar molt sobre si el personatge realment doncs és un poca pena, no? I que no sap planificar les coses o realment és tan pertorbador i ho té tot tan calculat que ja sabia tot el que passaria. Molt xulo, no sé. Et té allà enganxat i és un personatge molt guai. No sé si seguiré tota la sèrie, aquest és el primer. Però bé, molt, molt contenta d'haver-me estrenat amb Highsmith i la veritat és que m'han vingut ganes d'una a veure la pel·li del 99, que hi ha Matt Damon fent de Tom Ripley, hi ha Jude Law i Gwyneth Paltrow, o sigui, és com... No? En aquell moment eren els sí. Actors top. Sí. Exacte. I també de llegir El desconeguts en un tren que tenim aquí, que és del mateix rotllo, també m'ha vingut molt de gust. Jo només diré dues coses. Imperdonable que m'hagis robat aquest llibre, que l'has llegit abans que jo. No te l'he robat. Estava per aquí i no l'havies agafat. Jo tenia moltes ganes de llegir-lo, tinc moltes ganes de llegir-lo. Però no t'he fet cap spoiler. No. A més, jo sí que vaig veure la pel·li al cine, al seu moment. Sí, ja saps què passa. I he de dir que em va generar un mal rotllo aquella pel·li. O sigui, vaig sortir amb la mateixa sensació que vaig tenir després de Desconeguts en un tren. I crec que la pel·li aquesta, diguéssim, aconsegueix plasmar molt bé l'esperit de Highsmith. Perquè si una cosa té aquesta autora... És que fot un mal rotllo, yeah. Però increïble que dius, és que m'està desagradant. Yeah. M'està desagradant perquè quin mal que em fa per dintre. Que... M'han dit que és molt... que el qui ho peta és el Jude Law fent de Dicky. Vull dir que sembla que el Tom Ripley és el més pertorbador i ja he tingut com 3 o 4 comentaris a la ressenya dient, és que en Jude Law fent de Dicky ho clava i tal. O sigui que no sé jo... Que jo en el seu moment no sé què em va generar mal rotllo, però és una pel·li que tinc el record de dir quina ràbia que m'ha quedat a dintre, quin neguit, quin mal cos que m'ha deixat aquesta pel·li. I com he llegit després llibres de Patricia Highsmith, és que aquesta és la sensació que et deixa. I l'evolució d'aquesta sensació, que dius, vull tirar el llibre, no, que m'està posant els nervis, és que bé que ho fot. Yeah. És que si et desperta aquestes sensacions... He de dir que a mi no m'ha generat mal rotllo. Vull dir, el personatge és inquietant, però no m'ha generat disgust ni res no? d'això. Pues no, m'ha generat molta intriga. I el personatge de... No sé per on agafar-te, Tom Ripley. però no una sensació desagradable, la veritat, ni de mal rotllo. Perquè si no m'hagués agradat, perquè jo no m'acaba d'agradar que els llibres em deixin mal cos. Bé, aquella època que anava tant al cine apuntava sempre la frase de la pel·lícula i me'n recordo la d'aquesta. I em va quedar, també pel neguit que em feia, que venia a dir una cosa així com en aquesta vida més val ser algú, encara que sigui algú fals, que ser un no ningú. No? Ho vaig veure en castellà, que ser un don nadie, que deien. Mm-hmm. Però això, no? Llavors ja em fa la idea de per home no recordo molt la pel·lícula. No diguis però... més perquè faràs un espoll. Bé, jo acabaré amb la meva segona proposta, que inevitablement és Ànima, de Wajdi Mouabat, amb aquesta traducció d'Anna Casasses, i aquesta edició amb un format poc habitual, que és, com deia, per celebrar els 10 anys de l'editorial Periscopi. Parla una mica de la traducció, també, perquè hi ha una feinada en aquest llibre, part està escrita en anglès i també hi ha altres llengües, i estan perfectament integrades en el text, que originalment és en francès, que és el que està traduït al català, però... els personatges que parlen entre ells en anglès doncs, o en altres llengües doncs, està perfectament integrat i la veritat és que és molt interessant de llegir. Aquest llibre jo no el vaig llegir en el seu moment perquè tothom deia que era un llibre brutal i a mi no és que amb aquest concepte doncs, no és que m'apassioni pensar que serà molt explícit en alguns temes de violència o fins i tot de sexe, no és de les coses que més m'agrada trobar en els llibres.
venia d'una experiència lectora en el seu moment que em va fer relacionar-la, em va deixar molt malament, diguéssim, aquest llibre i em va fer relacionar aquest amb aquell i vaig decidir no llegir-lo. Però bé, ara me l'han tornat a posar damunt de les taules de les llibreries i clar, doncs aquesta vegada ja no m'he resistit. I bueno, anem evolucionant com a lectors i he pensat, bueno, potser doncs ara sí que t'agradarà. I corroboro tot el que he sentit d'aquest llibre. És realment brutal, però brutal en tots els aspectes possibles, no? Brutal per com està fet. Com està fet... bueno, t'explico abans un apunt de, diguéssim, el que és l'argument. Molt breument, el nostre protagonista, que es diu, nom molt difícil de pronunciar, Waj Dept, es troba la seva dona assassinada quan arriba a casa. Un dia ella ha sortit una estona a comprar i es troba la seva dona apunyalada, que ha estat violada, amb un ganivet clavat en el sexe, vull dir, una cosa molt, molt horrenda que es troba un panorama quan arriba a casa. Llavors, doncs, clar, vol saber què ha passat aquí, se sent culpable perquè, doncs, si ella hagués estat a casa, potser no hagués passat això, i diguin que l'assassí no ha estat gens discret i de seguida saben qui és. I quan se sap qui és, ningú sembla gaire interessat en arreglar la situació. Diuen, ah, és aquell, bueno, doncs no passa res. Diguin que és molt útil tant per la policia com per als seus companys, diguéssim, d'una reserva índia on passa part de la història. Clar, l'únic interessat en solucionar això o saber què ha passat és el nostre protagonista. I bé, comença una mena de persecució, diguem que anirà evolucionant. Aquesta història es desenvolupa moltíssim, eh? El protagonista carrega una motxilla increïble de dolor i de sang vessada al llarg de molts anys i ja ens ho aniran explicant al llarg de la història. Però a part de que la història és brutal en si mateixa, diguéssim, la qüestió de l'argument, perquè està molt ben feta, és brutal per lo explícit que és, realment és que hi ha escenes aquí esgarrifoses fins a uns límits insospitats. O sigui, és vexacions físiques descrites fins al detall, no t'estalvia cap mena de detall, que sembla que s'hi recreï, que dius, ho haig dit, tio, frena una mica perquè és molt bèstia, que penses que això igual li restarà als lectors, perquè hi ha gent que no ho pot suportar, això, realment. Ja, jo li No crec que no explicava a llegiré. La Laia pensava que no el llegiria perquè realment és absolutament explícit. I no només això, que és que hi ha personatges dolents perquè sí, que a part de fer infringir aquest dolor, aquestes vexacions, aquests assassinats i aquestes brutalitats a les persones, en gaudeixen. Passen bé i ho veus com s'ho passen bé i ho fan expressament. No, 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 res és casual, és que fan perquè ho creuen així. I això també està molt ben descrit, no? Aquesta baixesa humana, aquesta degradació com a persones que els converteix més en bèsties que en humans, també està descrit perfectament en el llibre i és que et posa els pèls de punta en tot moment perquè, puf, bueno, increïble. O sigui, brutal és l'adjectiu que més li escau. Brutal també per com està escrit, i més aviat diríem bestial, perquè seguim l'evolució del nostre protagonista, a partir de l'assassinat, diguéssim, tota la història evoluciona, però ell no narra, ni ens narra un narrador omniscient d'aquests. Els que van narrant són els animals que es va trobant en el camí. I són animals de tota mena. Mamífers, però també ocells, peixos, insectes, hi ha de tot. O sigui, va canviant d'escenari i en cada lloc hi ha algun animal que ho explica des de la seva visió i la seva pròpia condició. Si és un ocell, doncs ho veu des de l'aire, potser, o si és un peix, des d'un aquari. Això condiciona també la manera que tenen de veure la realitat. I és molt sorprenent com a partir d'animals molt diferents, alguns es van repetint, però hi ha alguns que apareixen un moment i no tornen a sortir, es va construint una història i entenem perfectament què estan fent els humans. I, o sigui, narra cada un dels animals, però no se'ns escapa res de què estan fent i com interactuen els humans que van sortint. I com els humans que surten, Déu-n'hi-do, tots ells, doncs... Això trobo que és un gran mèrit de l'autor haver aconseguit que amb narradors tan variats, tants també, perquè són molts, els capítols són molt curtets, almenys les dues primeres parts són molt curtets i cada capítol és un animal diferent, que a mi em fa gràcia perquè els títols és el nom científic de cada un dels animals, i mira això.
Som aquí biòlegs, doncs això fa certa gràcia. Està realment molt, molt construït. I què vés dir del llibre? A mi, la veritat, a part d'espantar-me, perquè és terrorífic, en alguns casos és realment terrorífic, m'ha encantat. M'ha meravellat en tots els aspectes, de com està fet, la història que explica, com arriba a ser d'explícit, que això és, potser les escenes concretes em desagradaven molt, però al final el que et queda no és la mala estona que t'ha fet passar, sinó que probablement perquè aquest llibre sigui el que és, era necessari ser tan explícit i ser tan brutal. En alguns casos potser l'he trobat que no calia, potser la història ja no requeria que fossis tan explícit i t'ho podia haver estalviat i no ho fa. Això ja és decisió de cadascú. Però un cop ja t'ha descrit unes quantes escenes, doncs mira, ja quasi que jo diria que t'insensibilitza perquè cada una et deixa del revés. Una altra petita cosa que podria destacar, que em sol afectar, diguem, quan, a les meves lectures, és que la meitat del llibre, més o menys, canvia una mica de rumb, per dir-ho així, no explicaré el què, però canvia una persecució per una altra, per dir-ho així. I a mi, quan un llibre canvia molt de rumb, em tiro una mica enrere. I vaig passar una fase de dir, ja s'ha perdut. I m'estava agradant molt, però s'ha perdut. Però no, diguéssim que després redreça, potser és una altra història, potser és un altre tema el que explica, però redreça i torna a enganxar-te i fins al final és una història completíssima, que toca molts temes diferents. Quan ens parla del passat del protagonista, també, Déu-n'hi-do la història que va viure. L'autor, que és originari del Líban, doncs parla d'algunes coses que van passar en el seu país i aquí t'explica amb el seu estil, sent superexplícit amb alguns temes que segurament, doncs, no sé si es té constància, però diguem que alguns fets molt violents que van passar, doncs, són reals, i ell ambienta part de la seva història en aquests fets, i Déu-n'hi-do. Llavors, clar, fins i tot les coses que no m'acabaven d'agradar del llibre, o que no s'acaben d'adaptar als meus gustos lectors, m'han acabat convencent. Llavors, què he de dir d'aquest llibre? Que és una passada. O sigui, trobo que realment va guanyar el llibreter en el seu any, és un llibre molt reconegut, és un autor que qui l'ha llegit no l'ha deixat indiferent de cap manera, i els elogis que se li donen crec que són totalment justificats. Ara, és això, no és un llibre en absolut per tothom. És una frase que vaig dir a la ressenya, no? És el millor dels llibres que no es pot recomanar a la lleugera, de cap manera. Si no puc dir, llegiu aquest llibre, que és una passada. No, és que si sou mínimament sensibles o us incomoden les escenes de violència explícita i extrema, aquest llibre, que us posarà molt malament. Quin perill que tingui l'etiqueta del Premi Llibreter, en el seu sí. moment, perquè això... Bueno, això no té per què ser una assegurança de res. No, però és un reclam. És un reclam. I potser no és el millor llibre que necessitaria aquesta mena de reclam, però bé, esperem que ningú que l'hagi llegit s'hagi fet enrere, o s'hagi esparverat massa. Bueno, si teniu estómac, doncs ja sabeu. Jo dic que, de moment, és un dels millors llibres que he llegit aquest any. I jo et diré que no el llegiré. Això està molt bé. Això està molt bé perquè dona una visió àmplia a qui li pugui interessar. No em cal. Realment, no el recomano. Si el recomano, serà a persones molt concretes que sàpiga que ho poden aguantar. Si sou d'aquests, ja sabeu. Per veure que realment també hi ha molts altres llibres que hem llegit que no tenen tan mal rotllo, els que heu vist, si preferíeu que haguéssim parlat d'algun dels altres, doncs perquè el vídeo fos més joiós, ens ho podeu dir als comentaris, nosaltres... Puc parlar mitja hora més sobre Voltaire, si voleu, No? Home, més divertit que Ànima sí, és, sí, molt més divertit. Déu-n'hi-do. Sí. Si hi ha algun dels llibres que us interessa, comentaris oberts, com sempre, likes, comparticions, subscripcions, recomanacions, sempre molt benvingudes. A veure què ens porta el mes de maig, que ja, doncs, més tranquil, sense Sant Jordi, a començar també a fer baixar la pila. I bé, doncs, com sempre diem, llegiu, que el món s'acaba. La Marta Orriols, doncs... Pensé que no sabia el motomami. El motomami, sí.